Entra l'abans. Hola, bona tarda. Vegin un abans d'algunes de les informacions més destacades que ens enviarem en el Telenotícies Vespre. Desenes de cossos mutilats i torturats formen part de l'escenari dantesc que ofereixen els carrers de la ciutat croata de Vukovar, 4 dies després de caure en poder de l'exèrcit i les milícies sèrbies. Els dos bàndols s'acusen mútuament de les atrocitats comeses a la ciutat. Mentre l'exèrcit federal acusa els croats d'assassinar 41 nens en una escola, la Guàrdia Nacional Croata diu que els serbis han abatut a sang freda 80 soldats desarmats. Després d'haver estat 8 hores perduts, els 56 nens i nenes de 8è d'EGB a l'escola La Caixa de Barcelona s'han retrobat ben entrada la matinada amb els seus pares que els esperaven a l'escola des de les 5 de la tarda d'ahir. Els alumnes de l'escola La Caixa s'havien perdut ahir quan pujaven al Matagalls, al massís del Montseny. Una vegada es va donar l'alerta de la desaparició del grup, ràpidament es va muntar el dispositiu de recerca que va donar els seus fruits a mitjanit, quan un muntanyenc i el pare d'un dels alumnes van localitzar els 56 nens i el professor que els acompanyava. Els professors de l'ensenyament públic no universitari s'han manifestat aquest migdia al centre de Barcelona i posteriorment s'han dirigit cap a la plaça de Sant Jaume. El motiu és la segona jornada de vaga convocada per reivindicar l'homologació salarial amb la resta de funcionaris de la Generalitat. Segons els sindicats, la vaga ha tingut un seguiment del 86% del professorat. Segons l'administració, només un 49% dels professors han deixat de fer classe. Les baixes temperatures continuen capitalitzant la informació meteorològica. Alfred Rodríguez Pico. Així és, i una mostra, bona tarda, una mostra ben palpable d'aquest fred que està fent. Avui a la capital de la Vall d'Aran, a Viella, han tingut una màxima d'1 grau sota zero. Per tant, tot el dia han estat sota zero, tant de dia com de nit. Continuen nevant i tenen 5 centímetres de neu acumulada. També ens han dit que al pas de la casa hi ha en aquests moments una mica més de 50 centímetres de neu acumulada. Per tant, nevades importants en les últimes hores al Pirineu. Però sembla ser que la situació ja començarà a ser de menys nevades, però encara de força fred. Amb l'ampliació de l'última fotografia es pot veure com el cel cada cop és més asserenat a tot Catalunya i això facilitarà que aquesta nit sigui molt freda. Tempestes cap a la costa, més aviat cap al mar, enfront de la costa de Castelló, i núvols al nord del Pirineu. Així doncs, la previsió indica per aquesta nit i matinada molt fred i per demà domini del sol amb màximes una mica agradables, tramuntana i mestral no massa forts, i les nevades tenen tendència ja a poc a desaparèixer. Continuarà el fred, però les nevades desapareixeran. Doncs de moment això és tot. Més informació a partir de 2:15 en el Telenotícies Vespre. Fins ara. Fins ara.